Com que zoo animals? Ah, hi ha un tipus d'animals ara que és de zoo. Exacte. Que és que només són endèmics del zoo. Només es troben al zoo. No sé si sóc capaç de fer una Ah, mira que tenim. L'humà, no? El mazadís. El mazao. Sí. Buah, és que no sé, en plan... Amb què ens basem per dir animals? El que ens surti la punta de la polla. Ocelote per mi fa pena. Ah, sí? Sí. Jo el posaria, perquè és mono, el posaria un rango de 100. Sí. C o B? Vale, no, sí, vale. Jo B em sembla bé, però no... C, Vaca no sé, S+, agri. Sí. C, va, sí. C. És un fracàs d'animal. Serp, em fa molta por. A mi no em mola d'un pet. D, podrien desaparèixer. Vale, no es mengen, no sé què... Però això no és un burro. Com que no? No, tio, el burro està por ahí, però això no és un burro. Ah, sí, clar, és un burro. Clar, és un burro mandibulejant. S. A més està mandibulejant. Sí. Dragón de no sé què, Komodo. D. D. Ja no haurien d'estar. Exacte. Tortuga, va, perquè mira. Això és un gripau, tio. Això és un gripau. Hòstia, sí. Gripaus... Que era un caparazón, allò. C. Sí. Són molt tontos. Molt. Soc biòleg, vull dir, parlo amb una certa propietat. Armadillo, D. Armadillo, D. Home, és un animal molt absurd. Sí, tal qual. Iguana. Ojo ja aquí, respect. Home, Jo faria una B, La iguana potser amb respect. Com foteu drac de Komodo a la D? Esteu malalts. Pues tio, que no mola trobar-se'l, joder. Armadillos A mínim. Ja, no sé. Armadillo, tio. Gorila S. No hi ha discussió, no? Un gorila? Gorila S. 100%. Aquest bitxo raro, tio... L'armadillo és un fracàs d'animal. Sí, és bastant. Jo he conviscut amb armadillos i és bastant en plan... Vale, tete, que te queden 2 dies. Que respecte i tot, soc biòleg i m'agrada la conservació i tot això, però... Això no sé quin animal és, la veritat. Què és això? Hòstia. No ho sé. Sembla un esformiguer, però està de peu. Falten moltes cançons, tu diràs, tio, si estem malalts. Els gossos. Però en sèrio poden això com a representant dels gossos? Jo els gossos posaria A o B, No, els gossos A. No S, vale, A. Pingüins. Són bastant top, Sí, és que els pingüins tenen una xarnegura a sobre que no té rival, A, perquè un pingüino versus gorila o asno es queden curts. Clar, 100%. Els carrins són la polla, bro, un respecte. Ja, però ho hem pillat com a gossos en general. Llavors, gos versus burro versus gorila, guanya el burro i el gorila clarament. Sí. Llavors, alce, potser un respecte, Sí. A o S. Jo faria. Vale, va. Salamandra. B, potser. És com un ocelote d'aquests upgraded, no? Sí. Os panda. Bastant respecte. Sí. Perquè allà no és tan mono. Salamandra C. Vale, va, em sembla bé, en veritat. Hem ficat aquí els amfibis, en general. Sí. Get the fuck out. Os panda S. Ja estava pensant S o A, Sí. Home, jo potser S. Vaig veure un vídeo l'altre dia, a veure si el trobo. Com es diu? Panda falling... Ja tinc. I després, per si no el coneixen, hem de posar un vídeo al Crazy Russian Hacker, tio, que et portem milers d'anys mirant. És que hi havia... Aquest. Crec que és aquest. Sí. Bueno, no sé, són els jefes. O sigui, hi ha unes compilations de pandes que es cauen del puesto des d'on estan menjant, reflexionen un parell de segons i segueixen menjant el tros de bambú que estaven menjant-se. Són els putos amos. Amb tot això... Potser se'n van al tirar, no? Jo S, S, va, S. Puma, S. Sí. Això és... Un pop? Una balena blava. Hòstia, S. Sí. Respect. Va. Això és un calamar, no? Sí, això és un calamar. Si fos gegant, encara, però si no... B, no? Sí. Respect, però chill. Sí, i perquè estàs bo quan te'l menges, també, que li donen plus. Se nota, evidentment. Cargol S+. El Nemo... C.
C. Agri. Estrella de mar. És que aviam, la podríem posar tant a la D com a la S, l'estrella de mar, saps? Potser una B, no? Sí, sí. En plan, vale, sí. Porc, molt bos, Sí, A mínim, sí, sí. Mínim. M'ha entrat salivera, t'imagina't, A. Nútria, sobrevalorada. B. Gall, Hombre. molt top. Sí, sí. Molt top. El posarem A perquè dona el bon dia i a vegades dona molt pel cul. Porc S+, ja, tio, però és que estem posant aquí animals heavies, saps? En plan, tens la balena blava, el puma, el panda, el goril·la i l'asa. Vaca, no hi ha discussió de cap tipus. Jo porto molts anys ja dient que gall sobrevalorat, ja, tio, però joder. Potser amb respecte amb el que menges. Potser amb respecte. I jo, vaca, porto molts anys volent... O sigui, jo crec que... Per exemple, zebra, molt sobrevalorat. Zebra potser és l'animal més sobrevalorat que trobo, perquè són molt lletges, o sigui, no són ni maques. Com que lletges, tio? No són molt maques, Bro, tio. És més maco un cavall. B, tier B. Sí, C. Sí, B, C no. B i cavall A. Sí, cavall A. Reinetes... C, no? Estem posant tots els amfibis aquí. Sí. Quashit. Bueno, va, potser B perquè molen. En concret, aquestes. Sí, home, mola més que un gripau, sincerament. Llop, tier S. Sí. Alfa. Alfa. Del gos. Llavors... cocodril. Per mi bé, Per mi bé, Els rèptils estan tendint aquí, Sí, sí, jo per mi també bé. En plan, molt maco, però no sé. Sembla que té truco. Saps? En plan... No sé. També el podríem haver posat al D com les serps perquè fan molt respecte a aquests animals i no mola un pèl. Però bueno, els cocodrils tenen el que venen dels dinosaures i és com, tenen la seva epicitat, saps? Sí, però alhora els ocells venen dels dinosaures i no els hi tenim cap mena de respecte. Ja, es veu molt que... Per cert, el que va crear aquesta tier list, els ocells se'ls va passar pel forro. Perquè podria posar un voltó, un àguila, un pardal. Exacte, un colom. El pardal és tier... El colom perquè no fotis el tier D. Tal qual. Guineu. A o B? S no. B, perquè són unes zorres. Vale. Girafa, S. S. Dubte. Lleó, S. Sí. Hipopòtam, S. Home, sí, és que clar... Tortuga marina. Tigre, S. Perdona, Sí, tortuga marina jo faria com a mínim, és que estan molt top, Vale, va. Tot i que és això, estan morint amb els envoltoris aquests de cervesa de 4 en 4. És un desastre i pareixen tots el mateix dia de l'any. Hi ha unes coses molt heavies going on. Aquesta granota no ens convences canviant de foto, et seguirem posant aquí. Tot i que té 2 cargols a les orelles, Potser hauria de pujar un tier, Sí, no sé què li passa, però tier A mínim. El tauró, si em poso un altre tauró et diria un tier més alt, però aquest te'l poso... És un retarded. C o D, C. Sí, perquè tampoc... Vale. El que menja formigues. D. És d'aquests que dius et podries morir. Aquest, ojo, Ojo, perquè si ens estem referint a antílops herbívors que fan saltarins, home, a mi em condeixen, A mi també, són dels millors documentals. Que a més, la gràcia és que... Jo personalment m'estic ofenguent molt. On polles està la cabra? Les batalles de girafes són molt risses. No n'he vist mai cap, però s'hauria de veure, Aviam. Com es diu girafa en anglès? Ni idea. Mira, bom. És que tenen una cara. Aviam. Ok. Hòstia. Ok. Amb la cara del chill, però ojo quan et donen. Se l'ha esquivat que flipes, I mouen les orelles en plan, com els boxejadors quan fan així, saps? En plan, no m'has fet res, gilipà. I potser tenen 4 vèrtebres trencades. Girafa S+, 100%, ja l'hem ficat, ja. Una curiositat com la que tinc com a biòleg sobre les girafes és que... No es donen, són molt retardes. O sigui,
Imagineu-vos, no? Nosaltres tenim el cap aquí i el cor aquí. Pues les girafes tenen el cor al pit i el cap, que és el que demana més sang de tot el cos, és el puto cervell, el tenen a Cuenca. El cor de les girafes és una meravella de l'enginyeria i, de fet, els humans estem intentant des de fa molts anys imitar-ho perquè costa molt. És com si tu tinguessis una cisterna a 20 metres sota de casa teva i et sortís la pressió de la dutxa de casa de puta mare, saps? És una meravella de la...